Celebrem el centenari de la Societat Musical de la Llosa de Ranes amb un concert de Santa Cecília molt especial. He volgut fer aquest vídeo homenatge per a la nostra societat, però sobretot per al nostre president José Javier i el nostre director Rafa Grau. Per tot el que m'han donat al llarg de la meva vida com a músic de banda. Són responsables en gran part del músic que sóc ara. Jo sóc Pau, sí, Pau, el músic de la banda centenària de la Llosa de Ranes. La mayoría me conocéis como Pablo, el profe de música. O el Pablo de Santa Pola de Esto me suena en Radio Nacional. Esto me suena, Pablo de Santa Pola. ¡Bravo! ¡Hola, Pablo! Hola, hola. O el de los retos de Jaime Altozano. Pablo González del Castillo. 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 Que repite y repite. Ha participado en muchos retos ya. Y siempre hace algo interesante. O el de las efemérides musicales. O simplemente aquel chaval que con 17 años se fue de Madrid a estudiar musicología a Granada y se hizo profesor de música de secundaria por tierras gaditanas y acabó en la Comunitat Valenciana. Pero el músic que sóc ara, en el que m'he convertit al llarg d'aquestos anys, és Pau, com em va batejar Paco Sánchez Roca, el meu primer director de la banda. I és que la música em sona en valencià i la visc en valencià. Allà pel setembre de 2009 vaig començar a acompanyar als assajos de divendres nit a la meva companya de vida, una extraordinària flautista amb un talent tan gran com el seu cor. I entre assaig i assaig vaig conèixer a José Javier, el president, i a Paco Roca, el mestre director. Em van proposar participar en el concert de Nadal amb un paper molt senzill per a piano. Jo no sóc pianista professional, però a mi el piano és una afició meravellosa i una manera de parlar-li al món. Fins i tot desconeixia totalment que en el repertori de banda hi haguera obres amb piano. Si és que sóc de Madrid. La societat va desembolsar un vel Clavinova fet pols, que el nostre tècnic Huerta el va operar qual cirurgià per tal de ressuscitar-ho. Els primers mesos recorde que no sabia ni contar compassos. Sempre em perdia. Com que en la banda d'eixa època havia pocs percussionistes, em vaig oferir a tirar una maneta per a les obres en què no tocava el piano. I tant que vaig ajudar. Xilòfon, claus, cortina, pandereta, marimba, lira... Estiu, glockenspiel... Campanes tubulars, congues, plats, bombo, temple blocks, surdo, plat suspès, triangle, gong... I per supost, castanyoles. Vaig viure l'època de guanyar tots els certàmens als quals ens presentàvem. Sempre podré dir que el 100% de les meues participacions en certàmens de banda han sigut primer premi i menció d'honor. Per al meu primer certamen, jo havia de tocar el piano en una obra, però dues setmanes abans del concert em van donar un paper de percussió que per circumstàncies es va quedar vacant. Temple blocks, campanes, lira i xilòfon. Mutanza. Assajava en casa amb tarrines de CD imitant el temple block, tires de paper en la paret com a campanes, xilòfon i lira pintats en la taula per a practicar la memòria muscular. Un show. Eixe va ser el meu doctorat com a músic de banda. Tras una etapa molt curta amb Rafa García, va arribar Rafa Grau Vilar, un director jove encara que sobradament preparat. Aquests 7 anys han sigut ja la meva total explosió com a músic, gràcies a ell, a la meva parella, als meus companys i companyes de la banda i a José Javier, que m'han donat la confiança per a participar de totes les maneres possibles en la vida de la banda. Passacarrers, xaranga de carrosses, abanderat i portador de bosses, cigarret, tècnic de vídeo i de so, animador sociocultural,
voluntari, luthier. Tocador de caixo flamenc, editor gràfic, radio tertulià, cantautor. Pianista acompañant del cor de l'escola de música, de recitals de poesia. La puerta de Jerez, o en una fotografía sobre un marco bonito, de peluche carmesí. De dos magníficos trompetistas. Pianista contractado a Xàtiva. Organista y, por supuesto, pianista. Tocant junto a grandes solistes internacionales. He tingut la maravillosa experiencia de tocar en los mejores auditoris del territorio y, fins i tot, al Mestalla. Y no van parar de hacer música ni en el confinamiento. Y es que la banda de la nuestra sociedad forma una parte muy importante en la vida de la meua familia. Pero si hi ha un moment que supera qualsevol altre moment en la meva experiència com a músic, és sense dubte el concert solista de Santa Cecília 2017, el Rhapsody in Blue. El 2016 ens va arribar una sorpreseta a l'auditori, un piano de cua, i José Javier va dir: "Aquest piano es mereix un concert de categoria", i em va proposar tocar el Rhapsody in Blue de George Gershwin. Recordo escriure-li un WhatsApp dient-li: "Es un concert per a un pianista professional de nivell." Em va contestar: "Es un concert per al nostre pianista Pau." L'esforç diari i el suport familiar en casa van fer que poguera ser capaç d'enfrontar-me al que considero el major repte que he tingut com a pianista. Sabeu que no sóc un intèrpret professional i no crec que em torni a veure en una altra oportunitat com aquesta, però estic profundament orgullós del que vaig ser capaç de fer. Per al concert de Santa Cecília 2022, commemoratiu del centenari de la nostra societat, tocarem el Carmina Burana de Karl Orff. Crec que és una manera molt espectacular d'acomiadar-nos d'aquesta meravellosa etapa de José Javier com a president i Rafa Grau com a director. No tinc paraules per agrair-vos tot el que heu fet per mi, tot el que he viscut amb vosaltres i tot el que m'heu ensenyat com a músics i com a persones. Gràcies, gràcies i gràcies de tot cor.